Avui encara hi ha uns 2.650 veïns del Poblenou de Barcelona sense servei de gas. Aquest matí ja tenien subministrament les escoles, les guarderies i les llars d'avis del barri. En aquests moments estem superant pràcticament estem entre el 40 i el 45% de subministrament recuperat. La companyia Gas Natural preveu que aquesta nit un 60% dels usuaris ja podran utilitzar el gas. Mentrestant, les voreres dels carrers afectats per la incidència estan totes aixecades. Des de dissabte passat, més de 300 operaris extreuen l'aigua de les canonades afectades mitjançant unes bombes. Hem decidit continuar treballant durant la nit, s'hauran d'obrir algunes noves rases i hi haurà soroll, però fins ara el nivell de queixes que hem tingut és baixíssim. Vull tornar a insistir en la col·laboració que hi ha hagut per part dels veïns i veïnes del Poblenou. L'Ajuntament manté obert un expedient informatiu per determinar totes les responsabilitats de la incidència. L'Ajuntament de Barcelona ha instal·lat un punt d'informació al Centre Cívic Can Felipa per mantenir informats a mitjans de comunicació i veïns i també per donar mantes i calefactors a aquells que ho desitgin. Els afectats també es poden dutxar al poliesportiu. En total ja n'han fet ús més de 200 persones. Per la seva banda, els informadors de Gas Natural han atès fins aquest dimarts uns 800 ciutadans, la majoria per reclamacions de despeses i factures. Miri que no tenim gas, no ens podem dutxar i ni podem cuinar ni podem fer res. El nostre avi, que ahir li van ja arreglar, vam anar a dutxar-nos a casa seva. És més una qüestió del problema és el fred, més que no pas altra cosa, perquè, mira, es poden fer coses, que sí, per cuinar i això ho anem fent, però el fred sí que és més complicat de fer-lo passar, es nota molt. Trobo faltar totes les coses que tinc quan estic amb gas. Demà els operaris se centraran en els carrers Pujades, Llull i Marià Aguiló, que és la zona on va començar la incidència.